L'Escola Raval de Cristo ha viscut activament un nou any la Setmana Europea de la Mobilitat. Una setantena d'alumnes del centre, des dels 3 fins als 12 anys, han participat de les activitats impartides per la policia local de Roquetes amb un circuit i diverses xerrades de mobilitat segura i sostenible. Sota el lema «Compartim l'espai públic», el Col·legi Ravalero ha estat l'encarregat de tancar el cicle a la ciutat, on també han pres part de la iniciativa durant aquests dies l'Escola Mestre Marcelí Domingo i l'Institut Roquetes. Així, els nens i nenes han desfilat pel pati equipats amb les seves bicicletes i patinets per recórrer una pista que simula la via pública d'una ciutat, amb senyals i passos de vianants per posar en pràctica les normes bàsiques de circulació. Tanmateix, l'acció s'ha reforçat amb sessions formatives a l'aula sobre educació viària i transport sostenible. La directora de l'Escola Raval de Cristo, Magda Bell, ha posat en valor el treball i el resultat de la celebració de la Setmana Europea de la Mobilitat al Col·legi al llarg de les darreres edicions. Estem aquí avui a l'Escola Raval de Cristo, al pati. Estem fent una de les activitats de la Setmana de la Mobilitat Europea. Com veieu, aquí detrás meu tenim un circuit que ens munta la policia local de Roquetes, on els xiquets tenen l'oportunitat de saber com se comporten els peatons, com se pot anar amb bicicleta, com s'ha de circular, que han de portar casco, també els ensenyen les senyals i el que signifiquen. I com veuen, durant tot el matí estan els xiquets i les xiquetes fent les activitats, van passant tots els cursos, de primer a sisè. Infantil també surt i els fa, el caporal de la policia els fa una explicació del circuit, i bé, la veritat és que s'ho passen molt bé. Com he dit, aquesta és una de les moltes activitats que fem durant aquesta setmana. La policia local ens fa unes xerrades a educació primària, d'educació vial i de com s'han de comportar, i altres actuacions que es fan durant les classes, en les respectives tutores, i durant aquesta setmana se fa en capeu en aquest treball de mobilitat. S'han fet diferents projeccions a les aules de com s'han de comportar, de com anar amb bici, de com anar amb patinet. Els xiquets han reaccionat molt bé, els xiquets i les xiquetes, els agrada molt. És una activitat que ja fa diversos anys que fem a l'escola, els agrada molt, i quan ve la policia a explicar, se ho passen molt bé, fan moltes preguntes, fan moltes intervencions i els agrada, se ho passen molt bé. A la Raval de Cristo, el desplaçament de l'alumnat sol ser majoritàriament a peu perquè viuen aquí, però també n'hi ha que venen en bicicleta i en patinet. Tota la comunitat educativa ve amb aquesta activitat en molt bons ulls, la veritat que ens agrada. Fa cosa de 2 anys l'Ajuntament també ens va instal·lar aparcaments de bicicletes i de patinets, i això s'ha notat moltíssim, és molt favorable. Sempre tenim aquests vehicles aparcats, i tant de bo cada vegada se'n faci més ús. Per la seva part, el caporal de la policia local de Roquetes, Alfonso Domingo, ha destacat la implicació dels xiquets i xiquetes durant les jornades, mostrant-se molt actius tant en les sessions pràctiques com teòriques. Un any més ens trobem aquí al pati de l'escola, del Col·legi Marcelí Domingo, on ahir vam iniciar la Setmana de la Mobilitat Sostenible. Ahir dijous vam donar classes als alumnes de primer cicle, de cicle mitjà i cicle superior. Al cicle mitjà vam explicar una mica les maneres sostenibles per a vindre al col·legi, ja sigui a peu, en bicicleta o en patinet. I al cicle mitjà i superior vam explicar una mica les mesures de seguretat per a vindre al col·legi en bicicleta, ja que entenem que el que és anar a peu i anar en patinet ja ho tenen assolit. I ara aquí ens trobem al pati del col·legi, on els hem explicat una mica com han de circular per la via pública en bicicleta i en patinet, ja que algun nen encara no té bicicleta. Com podeu veure, hi ha senyals de stop, de seguir el passo, també hi ha senyals de pas de vianants, i els xiquets, la veritat, que se ho estan passant superbé. És una activitat que ja el primer dia del col·le, quan te veuen pel carrer, ja te ho pregunten, que quan s'iniciarà, perquè tenen una il·lusió màxima per a fer-lo. En la mateixa línia s'ha pronunciat el regidor de gestió ambiental de l'Ajuntament de Roquetes, Jordi Allepuz, donant les gràcies per l'esforç del professorat i la policia local per dur a terme el projecte al voltant de la Setmana Europea de la Mobilitat. Continuem en les activitats de la Setmana de la Mobilitat. Avui concretament estem a l'Escola de la Ravaleta i estem molt contents per la participació
per veure els alumnes com se ho passen, aprenent, a moure's per una ciutat més segura i bueno, donar gràcies a la participació, que sempre estan activament preparats i actius a l'hora d'absorbir qualsevol activitat que els proposem a l'escola. I donar gràcies per l'esforç que fa el professorat i sobretot per l'esforç que fa la policia local a l'hora de generar activitats, fer xerrades educatives i fer qualsevol activitat i tot sempre a l'entorn de la Setmana Europea de la Mobilitat.